Premis Ràdio. Bé, aquí em m'aturo per raons que vostès poden entendre i comprendre. La ràdio és el mitjà de comunicació que conjuntament amb la premsa escrita i la televisió configuren els mass media, com diuen els que en saben de comunicació i d'informació. La ràdio és immediatesa, la ràdio és calidesa, la ràdio és tendresa i la ràdio és veritat. Així doncs que moltes de les veus que vostès han escoltat històricament i que formen part de la banda sonora de les vides de tots nosaltres també formen part dels records de les vides de tots nosaltres, dels moments més agradables, dels moments més desgraciats, dels moments més angoixants. Així doncs que la veu de Toni Nieto, la persona que ara rep el premi, que és un entranyable de la ràdio, és la veu que han escoltat totes les famílies de casa nostra. Així doncs que demano especial i particularment un aplaudiment molt especial per Toni Nieto, que rep el Premi Ràdio, i per Josep Pérez Aguller, que el toca. Bona nit. Bé, avui comprendran que és com un somni. És un somni, però també és molta sort i, a més, és un luxe portar 32 anys a la ràdio, treballar de lo que fa un que li agradi més encara cada dia a la ràdio. Molts records passen aquesta nit pel cap, molts records i trobar companys i gent que no hi és a la que li vull dedicar aquest micròfon. A la família, naturalment, i a tots els companys que cada dia encara m'ensenyen més de coses de la ràdio. Avui he tingut la sort de portar records i de tenir records i trobar-me companys com el Fernando del Collado, com la Maitri, records de cadena catalana i d'aquests 32 anys llargs que desitjo i que espero que siguin per molts més. També quisiera especialmente agradecer a Constantino Mediavilla el impulso que estás dando a esta asociación, el impulso continuo y el regalo que nos estás dando a todos con este gran impulso que desde Madrid das para que hoy podamos estar aquí. Gracias, Constantino, y gracias a todos. Buenas noches. El programa La Claqueta de Ràdio Marca, creat per Pepe Nieves i que actualment es troba en la 30a temporada. Realitzat en forma de tertúlia, pretén ser una finestra oberta al món del cinema. En els primers temps, per Ràdio Miramar i Ràdio Salut, s'emetia només per Catalunya, però des del 2004, amb Ràdio Marca, arriba a tot l'Estat. Els aplaudiments arriben abans que el convidat i que el guardonat, i em sembla molt bé. Així doncs, aplaudiments no es tallin, no es tallin. En aquest cas hi ha una conjunció, no sé si planetària, perquè, esclar, el senyor Nieves fa 30 anys que ens està fent pedagogia cinematogràfica a través de Ràdio Marca, i per mi és un honor tornar a compartir escenari amb algú que ja ha rebut aquest premi, que és la veu, entre d'altres, de Morgan Freeman. Estem parlant, lògicament, de Pepe Mediavilla. Pepe Nieves rep el guardó i Pepe Mediavilla, en aquest cas, canvia les tornes i és el que l'otorga. Un aplaudiment, sisplau. Bona nit, i a més és un honor rebre el premi d'un dels millors dobladors que tenim en aquest país. 30 anys que farà l'any 1982 que un grup de gent molt jove va decidir crear un programa de ràdio que es dediqués al món del cinema. En aquell moment, Pere Bernal, a la cadena catalana, va decidir otorgar-nos mitja horeta cada setmana per parlar de cinema, i aquí hi ha dues persones que des d'aquell moment, des de fa 30 anys, han pogut veure com neixia, creixia i es desenvolupava el programa, com són el Fernando i la Maitri, que van compartir des d'aquell moment part també de la meva vida. I poc després, i en aquest cas gràcies a l'Odette Pinto, a la qual vull aquí recordar i retre un homenatge perquè la trobem a faltar molt, vam arribar a Ràdio Miramar, i a Ràdio Miramar amb la família Ballbé primer, amb Josep Maria, posteriorment amb el senyor Arandes i després amb Juan Carlos Ballbé, el programa ha tingut una progressió
que en aquest moment fa que estem emetent a través de Radio Marca per tot l'estat espanyol i a més amb una recepció realment a la qual jo mateix estic sorprès. El món del cine i la ràdio han estat sempre les meves dues passions i què millor que poder treballar, poder a més, fer un programa que uneixi aquestes dues passions. És absolutament ple de felicitat. I si als actors de Hollywood, quan reben l'Oscar, se'ls permet agrair ja de forma més personalitzada i familiar un premi, permeteu-me que ho faci aquí, encara que m'ha dit que no ho faci, a la meva dona i als meus fills, perquè sense ells això no hagués estat possible. Gràcies. Memòries de la ràdio, un programa de Ràdio 4 realitzat i presentat per Agnès Batlle, en el qual es recorden personatges i fets puntuals de la història de la ràdio amb l'ajuda de l'Arxiu Sonor de Ràdio Nacional. També s'entrevista a destacats professionals que han fet possible 35 anys d'existència de Ràdio 4. Com a casa, Ràdio 4, Ràdio Nacional d'Espanya, Catalunya, aquí tenim el senyor Andes, i els demano un aplaudiment pel senyor Andes, que és aquí, que va ser l'artífex de Ràdio 4, ràdio en català des del principi. Molt bé. Bé, doncs, Agnès Batlle ve que no ve sola. De fet, Agnès Batlle ve molt ben acompanyada. És la persona que rep el premi i l'entrega Celestino Lamas Bolaño, editor de la revista Informàtics. Si em permet la Parida, perquè també sembla que es vol apuntar a la festa, agrairé aquest premi primer de tot al jurat, als membres del jurat, per creure en aquest modest programa que va començar amb unes expectatives molt escasses la temporada passada i que continua amb la segona temporada i esperem que continuï moltes més. Volia agrair, abans que res, sobretot a l'anterior direcció per creure en mi per encapçalar aquest projecte, a l'actual direcció dut a terme per l'Olga Rodríguez per potenciar-lo, subratllar-lo i creure-hi també, i sobretot fer extensible aquest premi a tots els professionals que han passat per Ràdio 4 al llarg de tota la seva història, entre ells, alguns d'ells aquí presents, i també a tots els professionals que estan actualment treballant a Ràdio 4, que sense ells, evidentment, aquesta història no es podria escriure, que programa rere programa estem intentant escriure la història de la ràdio paral·lelament a la història d'aquest país i que esperem que Ràdio 4 pugui viure molts més anys. Moltes gràcies i força Ràdio. Enric Alpena pel programa En Guàrdia, que cada divendres emet Catalunya Ràdio, un programa que repassa els fets de la història de Catalunya més lligats a l'aventura i l'acció. Enric Alpena cada setmana exposa un tema que desenvolupa amb un profund coneixement de la qüestió. Enric Alpena, no cal que el presenti, em dóna la sensació que tots el coneixem molt bé. En Guàrdia, el programa que podeu escoltar o que poden escoltar vostès a Catalunya Ràdio, entrega el premi una altra històrica de televisió espanyola, algú que va obrir un camí per tots nosaltres. L'Irene Mir, un aplaudiment, sisplau. No sé si em sentireu bé, jo soc una mica altet, no soc baixet. Parlar d'història a la ràdio, teòricament, és una mica estrany, perquè normalment sempre nosaltres el que parlem és del present. El fet que ja faci aquest any 10 que parlem d'història a la ràdio, que sempre des del primer dia que hem estat líders d'audiència, fa que realment em pugui sentir molt orgullós, i sobretot si els meus companys, que sou tots vosaltres, també ho veuen així. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres i, òbviament, també al meu equip. Moltes gràcies.